Estem parlant de gairebé 800 expedients i més de 7.000 treballadors i treballadores afectats i afectades a la nostra ciutat. És una situació que ha vingut d'un dia per l'altre i que afecta greument a moltes famílies. És per aquest motiu i davant de la lentitud i de la mancança de resposta de l'Estat, la Generalitat va posar 20 milions sobre la taula de manera ràpida, eficient, que ha pogut arribar fins a 100.000 sol·licituds. El problema està en què la resta de sol·licituds, aquelles que depenen de l'Estat, encara no han estat cobrades. Per tant, volem exigir que es doni la informació de les persones que estan afectades i no han cobrat, que sigui ràpid aquest pagament i que tinguin el telèfon a SEPE perquè moltes persones s'intenten connectar i no hi ha manera. I per acabar vull fer una reflexió, perquè molts de vosaltres segur que en aquestes situacions i ara penseu com seria de necessari, com és de necessari, més que mai, disposar de les eines d'un estat propi per fer front a les problemàtiques que tenim, que teniu com a rubinencs i rubinenques.